tisores. Vull tallar bocins dels meus dies. Conjur de tisores per sobreviure. La tarda del dia de Reis, color de suc de mango. Una ferida en el temps. El meu fill, amb un tall de pruna sobre el front, i la moto estesa a la carretera. Les erugues estoiques del dolor. Tisolada. Drap esquinzat només amb dos dits. Esmicolaré el record fins a fer-lo pols.